Votarem a favor de la primera de les mocions conjuntes. Evidentment, estem plenament a favor de l'exhumació de les restes de Franco del Valle de los Caídos, però es tracta d'una mesura clarament insuficient. Al costat d'aquestes restes i en un lloc destacat es troben les restes de l'ideòleg del feixisme espanyol, Primo de Rivera, José Antonio Primo de Rivera, el que no es pot considerar de cap manera una víctima de la Guerra Civil, sinó un dels incitadors del cop d'estat contra la democràcia i la Segona República. El mateix monument i la gran creu que el coronen són una exaltació del franquisme totalment intolerable i que caldria també fer desaparèixer, traslladant les restes que s'hi troben dipositades a cementiris civils. Caldria també rescabalar les víctimes del franquisme i de la repressió de manera adequada, revisar les sentències dels tribunals militars i del Tribunal de Orden Público, l'antecessor de l'actual Audiència Nacional, i processar els torturadors i criminals que van protagonitzar durant dècades milers de casos de repressió i tortures. Així doncs, tot i considerar-la totalment insuficient, donarem suport a la moció presentada pel Partit dels Socialistes de Catalunya, 43 anys després de la mort del dictador. Gràcies.